Des d'aleshores, Jesús començà a predicar i a dir: penediu-vos, perquè el regne del cel s'ha apropat. Aquest verset que llegim a l'Evangeli de Mateu, capítol 4, verset 17, ens pot fer pensar: de què m'he de penedir? Què significa que el regne del cel és a prop? A prop de què i de qui? Aquestes i moltes altres preguntes poden aparèixer quan llegeixes versets així. Perquè quan una persona creu que no té res de què penedir-se, és difícil que es penedeixi. Però deixa'm explicar-te què és el que Déu ens vol ensenyar amb aquest preciós verset. Quan algú busca Déu, ho fa perquè en el fons sap que ell existeix. Més que creure-ho, ho reconeix. Ara bé, quan em penedeixo jo d'alguna cosa? Quan sé que he fet mal? I què és el que m'ho mostra? La consciència? Però es pot cauteritzar la consciència? Sí. La teva consciència i la meva, aquesta part que ens connecta amb el desig d'agradar a Déu, pot arribar a justificar-ho tot. Podem convèncer-nos que el que fem està bé, omplint la nostra ment d'orgull, de venjança, d'excuses, coses que no tenen res a veure amb un penediment genuí. I aquí hi ha la clau del verset. Quan el regne del cel s'acosta a la teva vida, no és casualitat. No és casualitat que estiguis veient aquest vídeo. Potser t'ha aparegut sense buscar-lo. Potser algú t'ho ha enviat. Però allà on tu veus dues casualitats, jo només en veig una. El regne del cel acostant-se a tu. Acostant-se per cridar la teva atenció, per mostrar-te allò que has volgut amagar i per convidar-te a buscar Déu. Perquè Jesús no només va anunciar el regne. Jesús és qui t'està buscant. I quan Déu es mou amb tot el seu regne. Just quan la llum entra a la teva vida i a la meva vida, és quan passem de la foscor a veure-ho tot amb claredat. Això és el que significa aquest verset. La llum no canvia el que hi ha, ho revela. Si estàs en una habitació a les fosques, no veus res, però encens la llum i tot apareix tal com és. Per això moltes coses es fan a la foscor, perquè es creu que així no es veuen. Però davant de la llum tot queda descobert. I quan la llum il·lumina la teva i la meva vida, aleshores ho podem veure tot. I en veure, trobem. I en trobar, ens adonem de qui és Déu realment. Just, sant, pur i ple d'amor per tu. I és aquí quan neix el penediment veritable. No perquè l'hàgim buscat, sinó perquè se'ns ha estat revelat. El miracle comença quan reconeixes que alguna cosa no està bé i deixes que Déu t'ho mostri. Perquè puguis penedir-te i també perquè puguis acceptar Déu com el Senyor de la teva vida i viure en la seva santa presència. Jesús va venir al món. El regne del cel es va acostar amb ell i va morir en una creu perquè tu i jo puguem veure amb claretat. No per enfonsar-te en la culpa, sinó per fer-te lliure. Lliure per escollir, lliure per tornar a Déu, perquè sense ell no estàs vivint la vida que ell havia preparat per tu i per mi. I com que Déu és amor, farà tot el necessari per arribar fins a tu mentre visquis. Fins i tot això que ara estàs veient i escoltant. El seu dit no t'assenyala per condemnar-te. T'està assenyalant cap a una creu. La creu on va entregar la seva vida per tu
i per mi. No perquè la miris amb una llàstima, sinó amb amor. Perquè en aquella creu va passar l'acte d'amor més gran de la història. Donar la seva vida. Perquè tu i jo, perdent ell la vida, nosaltres la guanyéssim. I quines són les bones notícies? El que estem a punt de recordar en uns pocs dies. El sepulcre va quedar buit. Penediu-vos perquè el regne del cel s'ha acostat. Deixa que la llum et mostri la gran necessitat que tenim de Déu. No t'enganyis més. Aquest alè de vida que hi ha dins teu ve d'ell. I és el que fa que fins i tot, sense saber-ho, l'estiguem buscant. I avui, enmig de tot el teu camí i de tota la teva vida, s'ha acostat a tu, el Rei de Reis. Perquè sàpigues que ell és real, que t'estima i que vol fer alguna cosa increïble amb la teva vida. Ell ja va fer la seva part. Ara et toca a tu. Entrega-li la teva vida i segueix-lo. I aquest mateix missatge també és per tu, que escoltes des d'una terra beneïda per Déu, Catalunya, amb aquesta preciosa llengua, el català. Que tinguis un dia molt beneït.